La vostra llar Reig es troba a la Garriga, a menys d'una hora de Barcelona, al costat de l'estació del tren i completament envoltada de naturalesa entre el Parc Natural de Sant Llorenç i el Montseny. La residència s'ubica a l'edifici catalogat de Can Creixell, Residència Reig. D'estil eclèctic, compta amb magnífics jardins privats dels que els nostres usuaris gaudeixen diàriament. A l'estar ubicats en un poble, ens agrada destacar la calidesa i la proximitat amb la qual podem dedicar-nos als nostres residents. L'equip humà de la vostra llar Reig s'implica amb constància i per aconseguir que tots se sentin acompanyats i com a casa. Per això, gairebé totes les habitacions del centre són dobles, a excepció d'una individual. Això fa que els nostres usuaris mai se sentin sols. Tenir la companyia i conversa dels companys d'habitació sempre fa més entretingut el dia a dia. Tot i així, comptem amb detalls que ens ajuden a separar i cobrir les necessitats de cada resident d'una manera individual. El mateix passa amb la salut i el benestar, sent aquests els pilars més importants que sustenten la nostra filosofia. Disposar de metge, infermera, fisioterapeuta, reflexòleg, psicòleg, podòleg, auxiliars, cuina pròpia amb màquina texturitzats i fins i tot servei de perruqueria. Fan d'aquesta residència una llar que cobreix al complet les necessitats bàsiques i extraordinàries dels nostres residents. També es tracta d'oferir-los espais on puguin gaudir del seu temps sense preocupacions, que puguin evadir-se, i en això els jardins juguen un paper essencial. És imprescindible que tinguin activitats dirigides on puguin distreure's i mantenir les seves habilitats en actiu, com ara jugant a les bitlles, realitzant activitats físiques a l'aire lliure, fent manualitats o gaudint de tallers d'estimulació sensorial. De la resta ja ens encarreguem nosaltres, un equip complet a la cura i servei de qualsevol necessitat o imprevist que pugui sorgir. No dubteu en trucar-nos o escriure'ns, aquí estarem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la vostra llar.